Durant tota aquesta jornada estem ací dient que des del sud, des del País Valencià, contem les nostres històries i comptem en el mercat del domini lingüístic, en el mercat editorial, i ho estem comprovant en la riquesa, vitalitat i diversitat editorial que trobem i també en la qualitat. Ara anem a centrar-nos en la narrativa, podríem dir, d'identitat. Ara sabreu per què, ho explicarem amb Les espines del peix de Josep Colomer, publicat per 3 i 4, i Amanda de Sergi Durbà, editat per Perifèric. Benvinguts als dos. L'escriptor i periodista Xavier Aliaga ha qualificat Les espines del peix com el sorprenent prodigiós cas del tardà, però fenomenal debut literari de Josep Colomer, guanyador del Premi Andròmina del Octubre, amb una novel·la feta des del solatge i la solidesa literària i intel·lectual, amb una intrahistòria igualment sorprenent. No havien sentit parlar fins ara de Josep Colomer, que ve de Benitatxell, en l'àmbit literari. De fet, fins ara, aquest mestre llicenciat en Filologia Catalana havia escrit sobre l'arquitectura tradicional, havia editat les memòries d'un vicari de la comarca de la Marina i poc més. Ningú sospitava que anaves avançat una novel·la. Ho feies en secret o què? En secret, sí. Mentre no la publiques és en secret. La feia fent-la. Fins que no la vaig presentar no la va conèixer el públic, evidentment. Però la vaig fer durant bastants anys i la vaig tindre uns quants anys amagada dins d'un calaix. I se m'ha volgut representar els Premis d'Octubre i ja està. A Les espines del peix, que per cert no he portat el llibre. No l'hem portat? Bueno, a la caseta 12 estan els llibres. Jo sí que el tinc ahí, el tinc ahí. Ah, doncs que el pugen, que el pugen. Bueno, a Les espines del peix inventes un poble, surt un poble que es diu Benià. Ho dic bé, Benià? Benià. Que voldria que ens expliquessis fins a quin punt aquest Benià és o no és Benitatxell. I què hi ha del Benitatxell real a Benià i què hi ha d'imaginat o fantasejat. Bé, hi ha de tot. Benià és, en certa forma, és la ficció que ha creat, un poble ficció que ha creat una persona de Benitatxell. I la meva evidència, les meves memòries són de Benitatxell, però és l'única relació. L'única relació seria jo, perquè en realitat Benià és totalment fictici, encara que podem dir que qui siga coetani i contemporani, que siga coetani i conciutadà meu, que visca, trobarà persones conegudes. És a dir, que trobarà persones que sí que són reals. Amb els noms i cognoms de les persones? No. Ah. Sense noms i cognoms. Vale. Trobarà alguns personatges que són reals. Reconeixibles. Algunes descripcions que són realíssimes, fetes amb tota la potència de la meva memòria, i algunes persones que estan mal retratades, esbiaixades i que passen per allí però que es podien identificar. Perquè al final tu el que volies explicar en aquesta, diguem-li, novel·la, perquè és una novel·la, és la història del lloc, no? És a dir, com ha evolucionat o s'ha trasbalsat un món que era d'una manera quan tu eres xicotet com és ara, no? Sí, ha evolucionat, les intencions han evolucionat, al final ha sigut el que ha sigut. De fet, les espines del peix són el carrer. El carrer Benià té forma de... Els carrers són les espines del peix d'una espina de peix i tenen la forma de l'espina del peix i a més punxen. Però és real que el poble té aquestes formes? Si tens molta imaginació li pots veure una tiradeta. És un poble costerut. I dius que punxen. Clar, la vida dels pobles petits és una vida que punxa, que són tots molt en contacte i de vegades tot és sap i tot passa per allà dins, no? Passa per un espai molt menut. Això és el que he intentat fer. He recreat des de la postguerra fins a les primeres eleccions democràtiques. I ho he fet sense cap... No hi ha un ordre. És una falsa crònica, a més desordenada. Jo crec que al lector li deu semblar que els personatges treuen el cap quan volen. I té aspecte de novel·la cap al final. Al principi sembla una descripció d'un mateix lloc, d'uns mateixos personatges que al final van barrejant-se i van teixint una petita trama que el narrador acaba d'alguna forma en un epíleg necessari, que diu ell. Van confluint les històries. Sí, van confluint de certa manera i acaben. Diu Anna Punsoda, al pròleg, que com a escriptor volies imitar primer Pere Calders i que després llegir Josep Pla et va canviar la forma d'enfrontar-te a l'escriptura. Quines influències literàries tens? Això és una forma de simplificar la cosa, sí. Pere Calders m'agradava, i ho dirà per l'humor o la ironia que he intentat posar, que si he aconseguit semblar-li a Calder, molt content.
I Pla suposo que és un referent per a tots els que escriuen en català. L'humor és una de les coses que tu et definís. Sí, jo ho vaig fer per divertir-me i espero que qui la llegeix es divertisca. A banda de divertir-se, també hi ha alguns passatges que no són tan divertits, però bueno, m'es prenc en molt bon humor i en un toc d'ironia. I a més d'això que dius, jo em pregunto si els veïns de Benià han llegit la teva novel·la i si algú s'ha reconegut i si algú ha volgut venir a donar-te un cop de puny. No, tots han reconegut el mateix personatge i a més li faig un retrat sense ànim de res. És el tender, el Blai Esperança, el de la botiga que hi ha de tot. És un personatge que podíem trobar a qualsevol poble. Als anys 50, 60, 70, a qualsevol poble hem pogut trobar un personatge com Blai Esperança. Dels altres no, ningú va tirar res per cara, estan contents. De fet, sí que parla d'alguns fets falsificats, en forma fins i tot de faules o exagerant-los, fins i tot arribes a contar mentides molt grosses que sí que són reals. El fet de que allí ens canvien la cultura, primer la postguerra amb tota la misèria i la repressió, el canvi de cultura que es fa a l'escola, de mà del mestre, i després el canvi del paisatge. I quan arriba el turisme, Quan arriba el turisme, el canvi del paisatge... que de ser molt pobres poden passar a ser molt riques, venent un tros de terra perquè es faci... No, no? Va ser un procés, a tota la costa suposo que ha sigut igual, un procés mal fet, mal repartit. O sigui, que ha generat moltíssims diners, però s'han acumulat en unes quantes mans. Si hagués anat a la Marina Alta, en plena crisi, el 2008 o 2010, hauries vist cavalls abandonats, morts de fam, molts iots al sec, i gent a la cua del banc d'aliments i senyores que van a pagar un quilo de tomàquets en un bitllet de 5 cents. No ha enriquit la gent. No, hi ha economia submergida i, de fet, ho han fet grans urbanitzadors que l'únic que donaven era feina. O sigui, fins i tot les compres dels terrenys, com conta a la novel·la, estan una mica amanyats. Un senyor ho compra tot i després es recalifica. No, és com una crònica també d'una identitat. Sí, és un poc una crònica. Al llarg de la novel·la va apareixent aquest nou Benià, nascut amb l'arribada del turisme i que en certa manera acaba amb el Benià de sempre, amb el beneplàcit del veïnatge, que es pensaven que podien fer-se rics, bàsicament. I això també ho retrata, perquè també va sobre identitats i territori, Amanda, de Sergi Durbà, una obra distingida amb el 28è Premi Benvingut Oliver de Narrativa Vila de Catarroja. I ahir estàs narrant la vida de Tomàs Bru. Són dos amics, conta-ho tu, perquè són dos amics que estan un poc decebuts amb el seu entorn i amb el que està ocorrent al seu voltant, en el seu poble. Sí, són dos amics de la infantesa, pràcticament que s'han criat junts en el mateix entorn, i a mesura que va passant el temps van dividint els seus camins, cadascú per la seva banda, però sí que tenen en comú una cosa, que és que se senten molt d'un lloc en qüestió, no? I en part se senten una miqueta incompresos també. Un de fet se'n va fora, l'altre es queda, i vaja, és com la vida es va separant, però hi ha una cosa que queda, que tenen en comú, i que els dos, a la seva manera, perceben com ha anat degradant-se i destruint-se tot el seu entorn que els ha fet créixer. Sergi, tu has triat com a títol de la novel·la una paraula, Amanda. Sí. I aquesta paraula, a més, la trobem a la barca que veieu aquí a la portada, és el nom de la barca, no? No vull que desvetlles el secret, si n'hi ha, però sí que voldria que ens diguessis què importància té aquesta barca, quina importància té aquest nom en la història. A veure, jo si vol el conte que la barca en qüestió és la gènesi del llibre. És una barca que està a prop d'un lloc d'on soc jo, que ja no està, perquè ja l'han retirat, però quan jo vaig anar encara estava, i és la que me dona el nom de la novel·la. I a partir d'ahir, clar, jo m'invento un personatge que té aquest nom, però diguem que la barca és la que li dona el nom. També demostra un poc com han anat
perdent-se molts costums mariners. No sé, jo soc d'una zona de València on quan era menut encara hi havia alguna barca, no moltes, però alguna barca a vora mar, i hi havia una caseta feta de tobons i guardaven les xarxes i tot això. I això amb el temps ha anat desapareixent. Moltes barques ara serveixen de decoració per a redones de carreteres i una cosa folclòrica, però el que és la pesca ja s'ha perdut totalment. I de fet l'home que tenia una d'aquestes barques a vora mar ha mort ja, i era l'últim testimoni d'això, que jo ho he viscut perquè era davant de ma casa mateixa. Perquè tu has estat testimoni d'una forma de vida que ja ha desaparegut. Sí, que quan jo era menut ja estava desapareixent, però clar, quan va morir aquest home ja va desaparèixer per complet. Llavors tu diries que a la teva novel·la hi ha un to més d'amargura, més càustic, més humorístic? Quins serien els trets Home, del teu to, de la n'hi ha teva un veu? poc de tot. A mi sempre me diuen que estic massa amargat per escriure això, no? Però jo crec que és veritat. Que és real. El que passa és que jo sí que li poso sempre un toc D'humor. però un humor un poc negre, i negre, molt àcid i una miqueta bèstia, no? Que pot ser algú sí que quan la llitja, sobretot del meu poble, que no el nomene, però igual algú no li senta massa bé, perquè dir la veritat és incòmode sempre, no? Però tu creus que hi haurà personatges reals que es podran reconèixer en alguns personatges de la teua Bé, novel·la? he intentat esquivar-ho, però hi haurà gent que sí que se sentirà identificada, o més que res veurà, diu, ostres, això ha passat, és veritat, no? Sí. Perquè al I no ho final, sé. perdona Amanda, hi ha un xoc, crec, entre els somnis que tenen els personatges que tots hem tingut quan eren jovenets i el que passa després, a la vida, no? Clar. I el que passa a l'entorn teu, no? Que de vegades no acompanya, no? No, la veritat és que no. I a més, jo m'he molt identificat en certes coses de la meva zona, de la meva comarca. Quina és la teva comarca? És el Camp de Morvedre. Sagunt és on has Camp de Morvedre, segur. Sí. Però, no ho sé, de vegades te fan sentir estrany en la teua pròpia casa, no? I això és una miqueta trist. Sí. Això és el pitjor. Sergi Durbà és filòleg i nascut a Sagunt, i l'inici del seu camí com a escriptor fou l'obertura del seu blog, que manté des de fa més d'una dècada, la qual cosa és ben indicativa de la seva tenacitat, de la passió per l'escriptura i la seva necessitat d'expressar-se i comunicar-se. En realitat es tracta d'un dietari, veritat, que reflecteix les teues inquietuds enfront la vida que t'envolta. És el costumari d'Urbà. Sí, a veure, jo ho vaig obrir perquè jo tenia aquesta necessitat d'escriure i no trobava cap altre lloc. Aleshores això me va vindre molt bé, obrir un blog per a escriure bàsicament el que em donava la gana. El que passa és que sí que n'hi ha un criteri unitari que és tots aquells costums o tradicions o hàbits, diguem, genuïns, valencians, que han sobreviscut al naufragi del progrés o de la uniformitat. Detalls que potser algú no els percep, però que sí que estan, i que quan ho llig diu, ostres, és veritat, això en una generació apenas s'ha perdut. Posa un exemple d'això, m'agradarà saber, un exemple d'una cosa que en 30 anys s'ha desaparegut. No, però és coses que és com un substrat que se queda. Mira, per exemple, una cosa que me digui mon pare és d'un poble de l'Horta, i una vegada me digué que en els pobles valencians encara hi ha molt de costum de les portes de les cases valencianes, de llauradors, són portes molt característiques. I a banda i banda de la porta, en els brancals de la porta, n'hi ha com uns pilons que se diuen guardarrodes. Mon pare no sabia com se diuen, i això com serà? I jo ho vaig investigar. Guardarrodes. I ho posaven així per a que les rodes del carro s'enfilaren per un caminet. Per guiar les rodes, no? I clar, i això, evidentment ara ja no n'hi ha carros, ja no n'hi ha haques, però moltes cases i moltes portes han mantingut aquestes pedres. I després ja me vaig enterar que algunes d'aquestes pedres damunt servien per a distingir-se socialment, perquè alguns posaven motius florals o posaven les inicials, i era un símbol d'això, de distinció. És molt interessant.
Són coses així, no? Sí, O sí, un que- altre, no sé. Sí, digues. Bueno, un altre molt bonic és que en ma casa, per exemple, hi ha una espècie de ganxos del sostre, dels revoltons i jo una vegada ho vaig preguntar que això per a què servia, no? Si estava ahí per alguna cosa, i me van dir que sí, que era per a penjar els melons de tot l'any, i per això se diuen de tot l'any, perquè així se menjaven per Nadal. Perquè no es facin Clar, però es penjaven de manera que era totalment simètric per a que no es podriren i mantenien tota la per el humitat. Nadal. Clar, Com es diu, ganxo de Nadal? No, el ganxo és un ganxo, però es penjaven ahir en estiu i així aguantaven fins a Nadal. Fantàstic, Per això es diu meló de tot l'any. Meló de tot l'any. És fantàstic el que acabes d'explicar i com descriu uns costums, una època que ja no existeix, és a dir, totes aquestes eines no existeixen, o existeixen en alguna casa de poble molt concreta, però no és el més habitual. Els dos descriviu això, la crisi de la identitat del nostre territori, no? És el que coincideixen les dues novel·les i per això hem volgut que estiguereu així asseguts els dos, Juntets. Amanda, que és aquesta barca misteriosa del port de Sagunt, serà segurament, no? Al costat. Al costat. Hi ha una zona degradada que es diu el Grau Vell, que ningú li fa ni cas. El Grau Vell de Sagunt. Grau Vell de Sagunt. Vale. I Les espines del peix, de Josep Colomer, que ha sigut una gran sorpresa editorial, èxit de crítica i públic, podríem dir així, on també està fent una crítica mordaç de com s'ha especulat el territori en la seva zona, de Benitatxell. Moltíssimes gràcies als dos pel vostre treball i enhorabona. Un aplaudiment.